Avui aquí a concentrar-nos a nosaltres també és fruit de les retallades, no? Van ser persones que s'han mobilitzat pels drets de totes, pels drets laborals, socials i nacionals també, i això és el que ha comportat doncs, l'augment de la repressió. No és més que cada cop que la gent es mobilitza i diu doncs, que ja en tenim prou, cada cop som més, per sort, doncs ells intenten tallar-nos la veu i de la forma que puguin, no? I ja siguin detencions, en presons preventives o amb el que sigui. De moment, la repressió continua sent bàsicament pels mateixos motius que era fa uns quants anys, l'únic que com que hem augmentat en número i hem augmentat els àmbits de lluita, doncs això ens ha comportat més detencions últimament, no? Totes les d'avui que estan aquí són pel dia de la vaga, per dir que no volem aquesta reforma laboral, que no volem la hipocresia del govern de robar mans plenes i en canvi la gent que diu que nosaltres tenim dret a una feina digna, a una casa, a tots els drets socials que cada cop són menys els que ens queden, doncs que no ho volem, que no els volem en ells i que ja n'hi ha prou de tanta hipocresia. Perseguir el moviment criminalitzant, detenir-lo entre cometes, no? Hem vist que està passant ara, però que ja portem diversos mesos que porta passant, no? Perquè la dinàmica és la política de la repressió i la política de la por és l'altra cara de la política de les tisores i de les retallades.
quan tu no pots aplicar les teves polítiques de retallades i la gent no les accepta, pues, el que fas és reprimir, fas que la gent tingui por. I això ja ho vam començar a veure d'una manera impressionant des de la primavera valenciana, quan van reprimir a tots els joves, que ara em sembla que els demanen a diversos d'ells, entre tots, uns 6.000 euros per haver-se mobilitzat i protestat, ho llegia avui per internet, però a la vaga general ja vam veure que es van detenir el dia de la vaga general 3 estudiants, se'ls va tenir uns més en presó preventiva i no havien fet absolutament res. No? Però justament se'ls agafa com a boc expiatori perquè la gent tingui por. Si jo vaig a un piquet, si jo em manifesto, doncs què, em detindran, em criminalitzaran, posaran una multa. Llavors és la dinàmica amb la qual intenten fer callar la dissidència i la gent que es mobilitza. Les mateixes detencions de tots aquests dies que estem veient. Però a la vegada, amb la vaga general, què vam veure? Doncs que per la tarda el que vam fer va ser també més enllà de les accions que es van portar a terme, de la gent que va trencar vidres, estar a un hospital, jo crec que això no ens beneficia per res, perquè bàsicament permet criminalitzar el moviment, no? I és l'excusa perfecta per reprimir-lo. El que aquell dia es va obviar la violència majúscula, i la violència més important, que és la de la pròpia policia, reprimint a la gent, l'ús de bales de goma que va fer que dos joves perdessin un ull, degut a l'ús de bales de goma, dues persones més la melsa, 14 politraumatismes, i aquesta violència majúscula és de la que no parlen els mitjans de comunicació. I els mitjans es queden amb una violència espectacle dels que trencar vidres, que no es pot ni comparar amb l'altre, no? Però justament s'utilitza per criminalitzar el conjunt del moviment. I a la vegada, doncs, després el que veiem són les detencions que hi van haver dels estudiants, i no només dels estudiants, sinó també de la responsable d'organització de comissions de la CGT a Barcelona, etc, etc. No? Vull dir que estem entrant en una dinàmica d'augment de la criminalització i de la por, perquè la gent tingui por a sortir al carrer i tal. Això, afortunadament, no està acabant de quallar. A la manifestació del 12 de maig la gent va sortir massivament al carrer, malgrat el segrest que es va fer de la manifestació de l'1 de maig anticapitalista. No sé si vosaltres algú que ens hi va participar, però la mani de l'1 de maig anticapitalista a la tarda era una mani pràcticament segrestada, que si donaves el punt de sortir de plaça Universitat et rebotaven per la teva ideologia, t'escorcollaven la bossa, sí, el DNI... Hi havia els Mossos, no?, amb els braçalets... Sí. Vull dir que al principi deies que això era... Exacte, no? Vull dir que el que veiem és que s'estan vulnerant una sèrie de llibertats democràtiques bàsiques. I el problema de tot això és quan això la societat ho normalitza. I hi ha un altre dels extrems d'aquesta repressió ha sigut la pàgina web del senyor Felip Puig, que persegueix activistes socials, no? I l'endemà això portarà que a través d'una pàgina web podem acusar el nostre veí o veïna, si és sindicalista, si lluita contra els desnonaments, el que sigui. Per tant, no, el problema és la normalització que es fa d'aquestes polítiques repressives. I crec que és molt important tenir-ho present, i sobretot el repte és que el moviment continuï sent extremadament massiu, perquè quan més massiu és, més plural és, més difícil resulta de criminalitzar-lo. Comunitat unista!